Doncs comencem aquest vídeo a Castellfollit de la Roca. Aquest cap de setmana farem la Chrome Ride. To change, even if I want to realize, 'cause I've been sitting here, same old ways, taking off about the same mistake. Darling, where you going? It won't be as simple for you. Gràcies. Segon punt de control, Camprodon. Estem en direcció Gaza, hem parat per revisar les càmeres i seguirem el track. Com podeu veure, ara ens anem a 360, carretera nova. Venim de Camprodon, com he dit abans, farem Ugassa, la Collada, Collada Alp, i d'Alp pujarem pel Coll de la Creueta. Ja estem preparats. I marxem. Aquí estem, carretera nova, no l'havíem fet mai, com podeu veure en el mapa, té molt bona pinta i la veritat és que s'agraeix, està fresquet i amb la calor que està fent avui és un detall aquesta carretera. Doncs ara aquest és un camí molt estret, que ja veieu, carretera no gaire ben asfaltada, estava ben asfaltat fa uns anys. Hi ha trams, com aquest que estem veient ara, estan ben asfaltats. S'ha d'anar bastant en compte
Bueno, doncs alt ja, tercer punt. Anem al passaport. I el pavelló. Doncs ja està, tercer punt de control, alt, cap a Ripoll. I de moment perfecte, la situació nova passo calor, però bueno, normal. Ripoll sellat, són les 3:10. Coll de Bracons, un cruce que sense voler la majoria es salten. Suposo que van a donar la volta. Doncs el que deia, Coll de Bracons, nou coll que no coneixíem, portem 450 quilòmetres i un coll molt bonic. Ens en falten 150 aproximadament, una etapa i mitja, i ja estem acabant la primera Chrome Ride. Aquí veiem la meva mare, sense voler s'havia equivocat, però ben fet, ha donat la volta i farem el track al 100%. Mare, de Girona, què tal aquesta Chrome? fantàstica. Molta curva, carreteres molt revirades i curves i més curves. Puntuació? Del 0 al 10, Sí. en quant a carreteres, Quant a carreteres? ostres, un 10, Organització? Organització, un 8. Què milloraries tu? No sé, no m'hi dedico a això jo.
I ja l'hem acabat, la Chrome Ride. Doncs ja està, 2021, Chrome Ride, llesta, i aquí ens despedim. Són les 9, aproximadament haurem arribat a les 7 i hem sortit a les 7:20. Més o menys està bé, hem parat a dinar i hem sobretot disfrutat molt de totes les